Hola, bona tarda i benvinguts a un nou webinar de Fundació Pere Tarrés, en el qual avui parlarem sobre els processos de dol en l'àmbit del cuidador. El nostre ponent d'avui és en Sergio García. Farà una exposició d'aproximadament uns 30-40 minuts i després obrirem pas al torn de preguntes, que les podreu fer o bé via chat o aixecant la mà i us donaríem pas al micròfon els que tingueu per formular la pregunta. Així doncs, Sergio, tot teu. Moltes gràcies, Gerard. Benvinguts i benvingudes totes a aquesta sessió en la que treballarem i parlarem del dol en l'àmbit del cuidador, la cuidadora, millor, perquè normalment és cuidadora la persona que realitza aquesta tasca, majoritàriament, però bueno, hi ha cuidadors i cuidadores. Llavors, faré una petita exposició sobre aquesta qüestió i després, com ha comentat el Gerard, doncs començarem a fer un torn de preguntes. Tinc també una petita presentació que després em sembla que us faran arribar i és la que faré servir com a guió de l'exposició que faig a continuació. Vaig a compartir. Molt bé, què és això del dol i quines característiques té en l'àmbit del cuidador o de la cuidadora. El dol, etimològicament, podríem dir que procedeix d'aquestes dues paraules, dolus i duelum. Podríem dir que és una batalla en contra del dolor. El dol es considera que és un procés natural, no patològic, que experimentem quan tenim alguna pèrdua. La pèrdua pot ser de qualsevol tipus. Podem tenir pèrdues de tipus, diem, materials, intrapersonals, del cicle vital, relacionals. Ara aniré explicant cadascuna d'aquestes pèrdues. Però com a fenomen a nivell psicològic, podríem dir que l'experiència del dol, aquest procés d'adaptació de l'organisme de la persona a una situació en la que s'ha perdut, ja sigui una persona, una situació o qualsevol una cosa, un treball, una feina, doncs com a fenomen psicològic podríem dir que és el mateix. El que varia, evidentment, són altres variables, com pot ser la intensitat del patiment, la durada que té aquest procés, la dificultat en aconseguir elaborar aquest dol. Deia, quan patim un dol, no? Quan experimentem una pèrdua. I quan experimentem una pèrdua? Quan alguna cosa, algun objecte, en el sentit ampli de la paraula objecte, que no vol dir només una cosa, sinó també pot ser una persona, una relació, un projecte, doncs quan aquest objecte en el qual estem vinculats, doncs per alguna circumstància es trenca, es perd. Llavors, en aquesta pèrdua és quan l'organisme, la persona, necessitem doncs, fer tot un procés per poder, per un costat, acceptar aquesta nova realitat i adaptar-nos a aquesta nova realitat. I això té un impacte a nivell emocional, psicològic i físic en la persona. No només amb això, sinó també a nivell social, per exemple. Quines són les pèrdues o com les podem categoritzar? Pèrdues de tipus material, que són, doncs, per exemple, un objecte físic, una cosa, però també pot ser una feina. Ara estem en una circumstància de situació de crisi en la que moltes persones perden la feina. I això què vol dir? No només vol dir que té un impacte a nivell econòmic, sinó també té un impacte, com podem saber, com podem imaginar i com probablement molts ja hem experimentat, un efecte a nivell emocional. Pèrdua de tipus material que podria ser també doncs, un canvi de ciutat, un canvi de país, les persones que han d'emigrar d'un país a un altre o d'una ciutat a un altre, un canvi d'un habitatge, quan ens canviem de casa. Això també seria una experiència de pèrdua. I aquesta experiència de pèrdua no ha de ser necessàriament una experiència negativa. De vegades canviem d'habitatge, canviem de casa i ens anem a un habitatge, potser que té unes característiques
de condicions d'habitatge millors que l'anterior, però igualment aquesta experiència, probablement després m'ho podeu comentar al torn de preguntes, potser heu tingut aquesta experiència de canviar-me a una casa millor, igualment hi ha com alguna cosa en mi que tinc aquest sentiment de pèrdua, de nostàlgia respecte a allò, a aquell lloc en el qual ja no estic visquent. Tot aquest tipus de pèrdues, parlaríem de pèrdues de tipus material. El nen, quan canvia d'escola, també. Pèrdues de tipus intrapersonals. Què són les pèrdues de tipus intrapersonals? Doncs són aquelles que afecten a la pròpia persona. I això ho podem veure, això ja està més vinculat en l'àmbit de l'atenció, a la dependència, del cuidar el familiar que està en aquesta situació de dependència. Què és el que perd la persona i que podem classificar com a pèrdua de tipus intrapersonal? Doncs, per exemple, perd l'autonomia, perd la capacitat física que tenia abans, a lo millor, doncs, per realitzar una vida de manera independent. Perd, de vegades, alguna capacitat de tipus sensorial, per la oïda, això és molt freqüent dintre de les persones grans, o per la funció cognitiva. I això, per exemple, en les malalties que impliquen un deteriorament cognitiu, com pot ser l'Alzheimer, doncs la persona és conscient que va perdent aquesta capacitat fins que arriba un moment, és cert, que deixa de tenir consciència de la malaltia. Però durant aquest procés, la persona se n'adona que està perdent aquesta funció. Això també seria una pèrdua i està sotmès, igual que la resta, a fer tot el procés d'elaboració de la pèrdua, el procés de dol, per poder acceptar i adaptar-se a aquesta nova realitat que, evidentment, ja puc avançar que no sempre s'aconsegueix el poder elaborar un dol. De vegades no, hi ha moltes variables que influeixen i de vegades és molt difícil acceptar segons quina pèrdua i també és molt difícil adaptar-se a aquesta nova realitat. Deia pèrdues de tipus material, pèrdues de tipus intrapersonal, la que fan referència a la pròpia, al propi cos o a la pròpia salut de la persona o a la funció cognitiva o als sentits, pèrdues del cicle vital. Què són les pèrdues del cicle vital? Les pròpies de la vida. Nosaltres passem per diferents etapes al llarg de la vida. Si podem viure doncs, el que indica l'esperança de vida actual al nostre país, que és al voltant de 80 anys, doncs primer som nens, després som adolescents, després som joves, adults, etc. I a cadascuna d'aquesta fase doncs, anem deixant alguna cosa endarrere. No? El jove ja no té la mateixa circumstància que l'adolescent, socialment no pot fer o no deu fer les mateixes coses, doncs el cos canvia, hi ha uns canvis físics a nivell biològic també, i de la mateixa manera que la resta, com deia al principi, que el procés de dol és independentment de l'objecte de la pèrdua és el mateix fenomen a nivell psicològic, encara hi ha aquestes variacions que deia, doncs igualment la persona, quan anem creixent, hem de deixar enrere aquesta altra etapa de la vida, acceptar potser que ja no som joves i adaptar-nos a aquesta altra realitat en la qual estem en una altra etapa de la vida. I això és molt, molt habitual també, la dificultat en acceptar aquest canvi d'etapa vital. Això és el que es coneix popularment com el síndrome de Peter Pan. Aquestes persones que són adolescents i després passen els anys i continuen sent adolescents hi ha una dificultat per madurar i per adaptar-se i acceptar la nova realitat que cronològicament ens posa en un altre lloc al llarg de la vida. I també ho podem veure doncs, en les revistes del cor, moltes vegades, o els programes de televisió del cor, com alguns famosos o famoses doncs, s'empenyen en no voler envellir, perquè la joventut és el valor no?, que actualment predomina, però també perquè hi ha un rebuig a envellir. I això
Això seria un símptoma, o podríem interpretar, millor dit, com un símptoma d'una falta d'acceptació, que és precisament una de les tasques que dintre de l'elaboració del dol es pretén aconseguir per passar, com ara veurem després, a una altra situació. I tenim com a últim tipus de pèrdua, en aquestes quatre categories que normalment es fan, les pèrdues de tipus relacional. Quines són les pèrdues relacionals? Doncs les interpersonals, les que afecten a una altra persona. Aquestes poden ser perquè la relació s'ha trencat, per exemple, una amistat que es trenca, doncs també una relació de parella que es trenca, o en última instància també la pèrdua per mort. Totes aquestes serien de tipus relacionals. No ha de ser, insisteixo, sempre tenir aquest component negatiu, com podria ser doncs, la pèrdua per mort o la pèrdua per trencament d'una parella, sinó que de vegades té un component positiu, com podria ser doncs, que el fill o la filla se'n va de casa doncs, perquè s'ha fet gran i se'n va estudiar doncs, a una altra ciutat o a un altre país, o doncs, perquè té parella i es va viure amb aquesta parella. Això és també el que popularment es coneix com el síndrome del nido vacío, que té a veure amb que encara que el pare i la mare saben que és una situació de vida normal i que el fill o la filla està creixent com a persona, s'està madurant durant aquest pas, això no implica que no hi hagi un dolor, un patiment dintre del pare o la mare. Ha de fer també el seu procés de dol. Bueno, aquestes serien quatre categories, quatre, així explicat una mica per sobre, de manera més sintetitzada, de quatre categories que existeixen dintre de les pèrdues. El dol, dèiem, que és l'experiència d'una pèrdua i dintre de l'àmbit del cuidador doncs, hi ha algunes pèrdues que són característiques, podríem dir, d'aquest entorn. Hem comentat ja, per exemple, la pèrdua de tipus intrapersonal, la pèrdua en la qual la persona, la pròpia persona dependent, doncs va experimentant aquests canvis, aquesta situació de dependència, de vegades de manera progressiva o de vegades de manera brusca, com pot ser de manera brusca en un ictus, per exemple, o de manera progressiva en una malaltia degenerativa com l'Alzheimer. Quines característiques podríem explicitar o es manifesten dintre de l'àmbit del cuidador o la cuidadora? Aquí us he posat alguns aspectes habituals, que no vol dir que estigui present en totes les persones cuidadores, però sí que és molt habitual. Quins són? I anem explicant cadascun d'ells. Doncs els projectes vitals, aquest és un. Imaginem-nos doncs, una parella que està treballant durant tota la vida i està esperant amb moltes ganes el poder jubilar-se perquè se n'aniran quan es jubilin els dos doncs, a la casa del poble. I de sobte un dels dos doncs, té alguna situació de problema de salut, com aquests que deia abans, d'una malaltia degenerativa, un ictus, qualsevol altre problema de salut, que el converteix de vegades de la nit al dia en una persona dependent. Tots aquests projectes que teníem de tipus vital doncs, es veuen truncats. Aquests projectes deixen de poder materialitzar-se. Això és també una experiència de pèrdua, encara que sigui un projecte que era una projecció cap al futur i que no teníem, encara no s'estava realitzant. Però nosaltres, com a nivell psicològic, aquesta persona s'havia vinculat amb aquest projecte de futur, que ara es veu trencat. I quan es trenca el projecte, quan es trenca l'objecte amb el qual estic vinculat, l'experiència
que tenim a nivell psicològic és el que anomenem un dol. I el procés és l'elaboració de dol per poder adaptar-me a aquesta nova realitat en la qual, en aquest cas, el projecte que teníem previst no es podrà materialitzar o s'haurà de variar d'alguna manera. Doncs, dintre de l'àmbit del cuidador és habitual que això passi, que els projectes vitals, del tipus que siguin, doncs, es vegin d'alguna manera afectats. Pot ser aquest que comentava, a títol d'exemple, d'una parella que tenia previst, després de jubilar-se, doncs, fer una sèrie de coses, com per exemple viatjar, o anar-se'n a la casa del poble, però pot ser també un fill o una filla que tenia previst doncs, un desenvolupament de tipus professional i ara el fet de tenir que dedicar el seu temps, esforç i energia a cuidar el familiar, doncs es veu també afectat aquest projecte. Aquest seria un tipus de pèrdua que és bastant habitual en l'àmbit del cuidador o de la cuidadora. La relació amb el familiar. A la persona amb situació de dependència, ja sigui el pare, la mare, el germà, el fill o la persona que sigui, doncs aquest tipus de relació és d'una determinada manera. Però quan aquesta persona està en una situació de dependència, la relació doncs moltes vegades varia, es veu afectada, i aquesta relació es transforma en un altre tipus de relació. Què és el que perdem aquí? Doncs la relació anterior que teníem amb el familiar. Allò que abans fèiem o aquella confiança que potser teníem o aquell sentiment de proximitat, doncs això es veu afectat. No sempre d'una manera negativa, perquè moltes vegades la situació de dependència és una circumstància que de vegades fa que una relació que potser era doncs, més allunyada permet que aquestes persones s'apropin. Doncs, bueno, això és una altra possible situació en la qual la persona, la cuidadora, té l'impacte de la pèrdua i, per tant, se li presenta la situació de tenir que elaborar aquesta pèrdua. La vida social, això és una de les primeres anúncies que fan les cuidadores i els cuidadors, no? Quan necessitem dedicar-li més temps, esforç i energia al nostre familiar perquè està en una situació de dependència, doncs una de les primeres coses que hem de renunciar és moltes vegades doncs, la vida social. No? És una de les coses també que diem que és important, d'alguna manera, en funció de la circumstància de cadascú, mantenir, perquè és un protector a nivell emocional. I és una de les coses que els cuidadors i cuidadores troben a faltar, poder fer un cafè amb una amiga, poder sortir un dia a ballar, poder anar a fer una mica d'esport, que sigui. La vida social es veu afectada i això es converteix moltes vegades en la relació de parella i les tensions familiars que poden sorgir. La relació de parella també es pot veure afectada, igual que la relació amb els fills, perquè m'imagino una cuidadora que, com deia, és el que habitualment fa aquest tipus de rol, encara que no únicament, però sí en la gran majoria en el nostre context. I també és un rol de cuidar no només a la persona que és dependent, al seu familiar, sinó també al seu entorn familiar. I això doncs, es veu afectat i es converteix també en una pèrdua que es converteix en una tensió familiar, no? Per exemple, els fills demanen més atenció de la mare com a mare i la mare no pot multiplicar-se per cuidar, a continuar cuidant dels fills, de la parella
i dels pares, o la parella sol·licita més presència de la parella, com més intimitat de la parella. Això genera tot també tota una sèrie de conflictes familiars que tenen a veure en part en aquesta pèrdua de la relació que la persona té o la que persona manté amb altres membres de la família. La feina i el desenvolupament professional doncs és una cosa que també, malauradament, es perd en molts casos. No? Moltes vegades la persona ha de deixar la feina per poder cuidar el seu familiar, perquè si no és materialment impossible. O altres vegades ha de renunciar al seu desenvolupament professional, això podria estar vinculat amb el projecte vital del que parlàvem abans, i això, evidentment, té un impacte en la persona com a pèrdua. A nivell econòmic, també, i és veritat que hi ha certes ajudes per part de l'administració, però tothom que està dintre d'aquest sector, doncs, considerem que podrien ser majors aquest tipus d'ajudes i es veu afectada l'economia d'una família que ha de cuidar a un ésser estimat que està en una situació de dependència. Hi ha una pèrdua també de l'espai personal, físic i psicològic. No? La persona cuidadora requereix, la persona dependent, perdó, requereix l'atenció moltes vegades, doncs, les 24 hores del dia. I també la disposició del cuidador a atendre el seu familiar. Això, doncs, mica en mica, de vegades i d'altres vegades de manera brusca, doncs es perd l'espai personal. I això també és una de les coses que diem moltes vegades durant quan fem altres tipus de tallers, de cursos, de cuidar el cuidador, la importància de disposar d'un espai personal com a prevenció emocional. Però la realitat és que moltes vegades per diferents circumstàncies, doncs la persona cuidadora perd aquest espai personal i això també té un efecte i un impacte sobre la salut, sobre la persona. I la salut física i emocional, doncs evidentment cuidar a una persona dependent doncs té uns efectes a nivell físic, doncs per fer, per exemple, una mobilització, doncs el fet de fer mobilitzacions de manera constant al llarg del temps doncs té un efecte sobre la salut, el no poder descansar de manera adient o tota la pressió i l'atenció que té la persona cuidadora, perquè a més té una feina i ha de compatibilitzar doncs la feina a nivell professional amb cuidar el seu familiar en situació de dependència i amb cuidar a la resta de família. Doncs tot això té un efecte físic i un efecte de tipus emocional. Bueno, aquestes serien algunes idees, algunes pèrdues típiques del cuidador, de la cuidadora, i que com a fenomen, deia, a nivell psicològic, doncs veurem que és el mateix el que succeeix a nivell emocional i psicològic. No? Què impacte té la pèrdua en les persones? No? Quin impacte té? Doncs aquí veiem en aquesta pantalla les diferents fases del procés de dol, però l'impacte és a nivell doncs, emocional, a nivell físic, a nivell social. I quines són? Doncs, per exemple, són més angoixa, més malestar, un sentiment de pèrdua de sentit de la vida. Moltes vegades en l'àmbit del cuidador això es barreja amb aquest síndrome de sentir-se cremat, del burnout, del sentir que ja no puc més, que moltes vegades el meu malestar de vegades es projecta en la pròpia persona a la que estic cuidant i algun dia doncs, estic de pitjor humor i li aixeco la veu i llavors em sento culpable. No? Doncs tota aquesta casuística molt habitual
dintre de cuidar, del cuidador, cuidadora d'una persona dependent en l'àmbit del domicili, es baregen, es sumen a l'impacte i l'efecte emocional i psicològic que té la pèrdua de tot tipus, de diferents tipus que es van sumant, que són additives en la cuidadora. En la cuidadora. Doncs símptomes a nivell de tipus emocional, a nivell de cognitiu, de preocupacions, aquest donar-li voltes a una preocupació que tinc al cap i que no sé com en sortir-me i que no em deixa doncs, descansar per la nit. De vegades es somatitza tot aquell contingut de tipus emocional i es manifesta amb una alteració d'algun tipus en el cos, doncs, problemes digestius o eczemes a la pell o tensions musculars. De vegades són conductes, en qualsevol conductes, doncs, per exemple, abusar de l'alcohol, del tabac, del menjar, tenir conductes de risc, com per exemple fer conduir a gran velocitat i fer algun tipus de conducta temerària per la meva pròpia integritat física. D'això deia, dintre de l'àmbit del cuidador, es barella les experiències de pèrdua de les que havíem citat amb el fet de la pressió, l'estrès que suposa el cuidar una persona dependent, que és altament reclamant de l'atenció, i altres tensions que poden sorgir en l'àmbit familiar, en les quals també és habitual que el cuidar a la persona dependent recaigui amb una única persona dintre de l'àmbit familiar i que hi hagi altres membres de la família doncs, potser que no s'involucren de la mateixa manera i això genera també. Tornant una mica a les fases del dol, el que podríem veure, hi ha diferents, diguéssim, categories en funció de l'autor, però bueno, jo he agafat aquesta, en la qual jo moltes vegades poso com una imatge que potser s'entén millor en què és el procés del dol. I ens podem imaginar com un túnel que simbolitza el dolor, que simbolitza el patiment. I que a l'altre costat del túnel doncs, hi ha una llum, hi ha el retornar, el recuperar o reenganxar-se amb la vida, amb les ganes de viure, amb l'alegria de viure. Per què és tan important el procés de dol? Doncs perquè l'objectiu final del procés del dol no és altre que viure el millor possible. L'objectiu és recuperar l'alegria de viure que de vegades que es perd, de vegades o es veu molt afectada davant de la pèrdua d'algun tipus del nostre ésser estimat en l'àmbit, si parlem dels cuidadors, de l'atenció a la dependència. L'objectiu de l'elaboració del dol no és altre que aquest, de tornar a sentir les ganes de viure, la felicitat i l'alegria. Per això és tan important elaborar un dol. Insisteixo que és un procés natural, que no cal en la majoria de les vegades anar a un psicòleg. Existia, abans que existeixin els psicòlegs, existia l'experiència de pèrdua i el procés en el qual la persona, l'organisme, s'adaptava a aquesta nova realitat i encaixava d'alguna manera el patiment que implica aquesta pèrdua. És veritat que de vegades sí que es necessita l'acompanyament d'un professional, però la majoria dels casos el procés de dol és un